Va néixer com un projecte qualsevol. Va convertir-se en un fenomen nacional. Aquesta temporada, TV3 exprimirà fins a l'última gota de la sèrie que és Merlí, segona temporada. Merlí ha tornat i s'ha convertit en l'única raó per somriure els dilluns i en tema de conversa dels dimarts. Així que torna a l'Institut Àngel Guimerà i prepara't per a un nou curs ple de tot el que t'esperaves. Classes, secrets, merlinades, sexe i més classes. Els estoics creien que només pots ser feliç si et deixes guiar per la raó. Per això m'hem passat al Cracòvia. Els alumnes tornen a classe i després d'unes llargues vacances han canviat de pentinat. Sorprèn-te al comprovar que el Bruno segueix sent un capullo, el Pol segueix sent bisexual, el Gerard continua enamorat de la Mònica, la Tània segueix estant boja. L'Ivan no ha deixat de ser un antisocial. L'Oliver és l'Oliver. Extracto de melocotón con perlitas. I el Merlí segueix sent el p***o amo. Què? Jo també el vull de profe de filo, què us pensàveu? Però els personatges que et van caure tan bé l'any passat en coneixeran de nous, com un osset de peluix farcit de cotó de sucre, l'Oxana, perquè sense ell el Joan i la Mònica seguirien junts, i el Pau. Jo sóc tonto. Em sap greu dir-t'ho, però sí que ho ets. Però aquest tampoc serà un curs fàcil, ja que han arribat uns nous capullos a arruïnar la diversió. L'Elisenda, una professora posseïda per l'esperit de Muriel Casals, més pares que et segueixen sense importar una merda, i la Coralina, que és tan malèfica que diu que té un fill per demostrar-nos que és un ésser humà. Ernest, sóc la mare un altre cop. Ei, i què ha passat amb l'Eugeni? Ja no sóc cap d'estudis. Aquest any em passaré el curs observant, sense mullar-me. Què? Me cau en la collons de fill de Prepara't per la sèrie que et mantindrà a la vora del sofà, a punt de caure dormit. Amb subtrames tan originals com el germà que va morir en un accident, Mama, l'Edgar és mort. el tio que es folla la mare d'un amic seu, la p*** de l'Insti que té un fill secret i, òbviament, el triangle amorós. ¿Dejará a Mónica a su pareja Juanito por su verdadero amor Gerardo, quien siempre la quiso pero fue ignorado? Descúbranlo en el próximo capítulo. Però cap sèrie de TV3 és completa sense la seva generosa ració de violència i de sexe, incloent sexe entre professors, sexe entre alumnes, sexe entre professors i mares d'alumnes, sexe entre alumnes i mares d'alumnes, masturbació, una pel·li porno, sexe gay, sexe lèsbic, sexe transvestit, sexe entre mosques i dos professors castigant-se eròticament amb exàmens per corregir? Espera, nens de 13 anys poden mirar això? Així que seu, relaxa't i gaudeix d'aquesta segona temporada que et deixarà amb preguntes com: com és que la Berta no ha canviat de batxillerat? Per què no fas una cosa? Fes un esforç per aprovar primer. I a segon et canvies a batxillerat artístic. Per què el Gerard i el Joan es barallen per la Mònica? Vull dir, us heu fixat en la resta de ties? Bueno, menys la Tània. Per què el Bruno i l'Oliver no han acabat junts? Per què la Coralina és tan filla de p***? Com poden estar jugant dos jugadors un joc d'un sol jugador? Què té a veure un Oliver amb tot això? Però no et preocupis, que encara queden 2 llargs trimestres per davant. Així que... Tràiler honest de Merlí, tercera temporada. Pròximament. Protagonitzada per Bruno Plata, Oliver Twist, Mr. Jagger, Gerard, Joan i Mònica, hermano mayor, embarazada a los 16, la mare de l'Ivan, la mestressa de la fonda, el professor Guillat, la bruixa avorrida, Bugs Bunny i Pato Lucas, la tia que t'agrada, el seu ex, el seu millor amic i tu. Merlí i els peripatètics. Què? Així és com es diu la sèrie. Ho diu al final de cada episodi. ¿Cuál es su nombre? Berta. ¡Dígalo en tono militar! Roberta. No, és Berta.